També ens resultarà útil l'opció d'eliminar un fragment d'àudio. No tot, com hem vist en un altre vídeo, que podem eliminar tota la pista d'àudio, sinó que si volem, per exemple, cap al final, este fragment, doncs ja no volem que consti en el vídeo, és tan senzill com fer clic on volem que comenci l'emmudiment, anar a Tools, Volume, i seleccionem que comenci des d'ací, per tant, S, i anem a la part final, que és on volem eliminar. Ja tenim seleccionada la part final, i ara venim a narració, i en la narració li diem si volem que pugi el nivell, que baixi el nivell, o directament volem emmudir este fragment. Doncs ja tindríem el volum de la narració modificat, o bé pujar, baixar o eliminar.